El 27 de juny naixia a Escó la primera associació de solters i solteres del territori, una entitat que a poc a poc ha anat organitzant esdeveniments o participant en actes socials, certificant el seu compromís per promoure activitats per compartir temps i oci. Bueno, bé, estem contents perquè primer de tot som la tercera associació legal de tot Catalunya, de singles, vale? I la veritat pues, que vam començar en petit comitè i hem anat ampliant. Ara, per ara som una trentena de socis i l'objectiu de l'associació és créixer i donar-nos a conèixer fora de la comarca i a la resta del país. Sí. Xerrades, cursos de ball o festa nocturna són algunes de les propostes que ja han generat interès per l'entitat. Ara serà la fi de guai el concert d'Àlex Pañero del proper 12 de març, amb què els singles continuaran consolidant l'associació.